1931 estem sota encara la Constitució teòricament vigent de 1876, per tant una Constitució monàrquica. Es convoquen, després de la dictadura de Primo de Rivera, que havia deixat aquesta Constitució en suspens, però que no l'havia anul·lat, es convoquen eleccions municipals, però la degradació del sistema després de la corrupció i dels desastres militars al nord d'Àfrica era tan gran, i de la implicació de la monarquia en tots aquests desastres, que en el pacte de Sant Sebastià que van tenir les forces republicanes espanyoles es va decidir que es faria un pas i es trencaria amb aquesta legalitat monàrquica i es proclamaria la república. Doncs això va ser el que va passar. Va haver una ruptura democràtica a 1931. La legalitat anterior va quedar superada, el monarca se'n va anar, i Francesc Macià, des del balcó que veiem en la plaça de Sant Jaume, on està la Generalitat de Catalunya, allà, des d'aquest balcó de la Generalitat, va proclamar la República Catalana dins de la futura Federació d'Estats Ibèrics, de repúbliques ibèriques. Per tant, això ho va fer unes hores abans que a Madrid es proclamés la República Espanyola. Encara que ho va fer d'acord, teòricament, amb tot el que s'havia pactat a Sant Sebastià. Què va passar? Bé, doncs que al cap d'uns pocs dies, 3 o 4, van venir 3 o 4 ministres des de Madrid per dialogar, per negociar amb Francesc Macià i veure com es podria resoldre aquesta situació en la que no hi estaven d'acord, s'ha de dir, els republicans de Madrid. I aleshores va ser quan van aconseguir pactar amb Francesc Macià que renunciés a la República Catalana a canvi de que es tornés a posar en vigor i restaurés l'antiga Generalitat o Deputació del General, de la qual hem parlat abans, que no tindria naturalment les funcions que tenia en el règim històric català, perquè està en un estat constitucional, però que tindria com una autonomia política. És a dir, no seria sobirania, sinó que seria autonomia. Un poder que li vindria des de la sobirania de l'Estat, però que estaria blindat per un estatut d'autonomia que els catalans podrien fer i que seria aprovat per les Corts Republicanes de Madrid.